educadores i educadors, companys i companyes que formeu part de la Fundació d'Escoles Parroquials de l'Arquebisbat de Barcelona. El mes de setembre del 2020 farà 2 anys de la nostra primera trobada de professionals de l'educació de la nostra Fundació. Em plau, passats quasi 2 anys, convocar-vos de nou per una trobada conjunta una altra vegada, la segona que farem, el 4 de setembre, durant el matí, a l'Escola Santa Teresa de Lisieux, com vàrem fer també el 2018. Us engresco i us animo a que us aneu preparant amb aquest ànim de retrobament i de ganes de fer xarxa i d'estar junts i de compartir.